Avui me'n vaig a sopar tacos i de passada m'assabentaré de tot allò que envolta el món del taco a la taqueria. El taco és el rei, l'estrella del menjar a Mèxic. Però què és un taco? Li pregunto a Nan Diego de la taquería. ¿Qué es un taco? Pues un taco es lo más sencillo que te puedes imaginar o lo más complejo. Empezando por la tortilla. La tortilla es la base de la alimentación mexicana y la base del taco. Un taco puede ser una tortilla con un poco de sal. Esto ya es un taco. El taco és la millor mostra de la diversitat gastronòmica de Mèxic, perquè és un aliment prehispànic, la tortilla mexicana, que amb la influència dels espanyols després, amb les carns, amb la ceba, amb el coriandre, es junta amb els productes autòctons i fan aquestes delícies. Fins i tot del Líban, ¿no? També. Sí, claro. De hecho, tiene mucha influencia de la caída del Imperio Otomano y es el taco más popular que hay en México. Es una delicia que acabo de preparar para ti. Però com es menja un taco? Cogemos el taco, el meñique para la elegancia y va para adentro. Pensava que era per mi. I els tacos són els mateixos a tot el país o hi ha variacions? No, de hecho hay tacos muy típicos de cada región. Aquí, por ejemplo, tenemos este que se llama pirata. Es un taco que se hace con arrachera, una carne muy típica del norte, de la zona de Nuevo León, de Monterrey. I aquest és per tu o per mi? El que gane. A veure... És boníssim. I aquesta salsa pica, però és molt bona. Com es diu aquesta salsa? Es salsa macha. Molt recomanable, poseu-la. Diego, jo he vist que has fet servir dues salses a diferents tacos, però aquí hi ha moltes salses. Sí, claro, un buen taco se distingue casi siempre por su salsa. Y cada taco sí que se come con una u otra salsa, pero al final depende de cada persona. Tu has posat habanero en aquest taco. Aquest taco quin és? Este es el taco de cochinita pibil, es un taco muy típico del sureste de México y tradicionalmente se come con la salsa de habanero, que es una de las salsas más picantes. Ho intentem? Picosito. Però no us perdeu aquest taco. I us heu fixat amb el color de les tortillas mexicanas? Es que en México tenemos un montón de tipos de maíz. Los más comunes son el blanco o amarillo y el azul, que son los que tenemos aquí. Pero es que existen rojos, verdes, existen de todos los colores. I llavors, un taco sempre ha de portar salsa i llimona. Siempre limón. I aquest és de... Chicharrón prensado. Si voleu conèixer el món del taco autèntic a Mèxic, veniu aquí A la taquería. a les 5 sucursales. Las 5 sucursales. Pásenlo.